Amb la inspecció dels gossos i el sorteig dels camps, es va iniciar el Campionat de Catalunya de Podencs eivissencs. Un total de 9 caçadors amb els seus 6 podencs van prendre part d'aquest campionat que donaria als 3 primers classificats la clau per poder participar al Campionat d'Espanya. El coto de la localitat de Serós, situat al Segrià, molt proper a la Franja d'Aragó, és el segon any consecutiu que acull aquest campionat i l'any vinent acollirà la celebració del Campionat d'Espanya. La caça amb podenc eivissenc és una modalitat de caça sense ús d'armes que només utilitza l'instint d'aquesta raça de gossos per poder caçar els conills. Són 6 gossos molt ben adiestrats, en teoria, vull dir, cada persona els domina molt bé, intenta que estiguin sempre al rogle. Quan detecten un conill, procurem que tots estiguin al mateix lloc que està el conill aquell, l'encerclen, el corren molt bé, el salten molt bé. Són uns animals que tenen molta elegància. Bueno, el que ens agrada aquest tipus de gos, són una meravella. Vull dir, la persona que ho veu i ho prova, són animals molt espectaculars, fan uns bons saltos, vale? I la prova pues, consisteix de que és trobar un límit de 20 conills trobats, els 20 conills se paralitza la prova, i la persona que ha agarrat més conills en menys trobats és normalment la que sol guanyar. No? M'agrada molt la caça sense escopeta. Fa molts anys que m'agrada més d'animal contra animal, com si diguéssim de conill contra el gos. L'home quasi no intervenix, vull dir, nosaltres pràcticament només parlem, pac aquí, pac allà, poca cosa més, els donem unes ordres en concret i res més, vull dir, són els animals el que realment fan tot, vull dir, nosaltres només dirigim, vale? Vull dir, no intervenix armes de foc, és una casa molt bonica i molt natural i fa molts anys que es fa. Bueno, és una modalitat de caça molt diferent, no es porten ni armes ni res, és en gos i garrot. És molt bonic, és la lluita d'animal contra animal i si el capturen normalment en aquesta classe de gossos, pues te'l solen portar viu i el pots tornar a soltar. No és allò que dius vaig a caçar per matar ni res d'això. És una pràctica, una modalitat de caça molt diferent. Saben caçar molt en equip, és diferent d'altres podencs. Altres podencs troben un conill i, per exemple, li foten en una mata, li foten sacsada i el corren. Podem guisenc, el pare el detecta, potser miren els altres i llavors pues, tu els dones un avís, pues, alerta, o para, o junta i intentes rojar de la mata si no surti tants i que entre tots fan la feina. Pues, uns controlen una mica, els altres li foten a la matissa perquè surti el conill. És una feina d'equip, és com un equip de futbol això. El perro tiene para coger, tiene que tener mucha cabeza, mucho conocimiento, tiene que saber lo que tiene que hacer. Y bueno, no es fácil coger un de 14-4, y más en estos campos que son muy limpios. Y el conejo da muy poquito juego. Poco juego nos referimos a que el conejo no para, va directamente a los caos, y el perro, claro, le cuesta muchísimo cogerlo. Alfredo Solanes es va classificar en tercera posició amb 28 punts, empatat amb el quart, Carlos Morcillo ho va fer en segona i amb 30 punts, i Josep Sol ho va fer en primera posició amb 41,75 punts. Tots tres es van classificar pel Campionat d'Espanya. Deixaré la paraula al senyor president.